Un dia se'n va anar. Era el casal de Vilafranca, un 13 de febrer de 1999. Sobre aquell escenari va cantar per últim cop el seu Boig per tu, l'himne més popular de Sau i de tota la història del rock català. Tenia 36 anys, 12 discos a l'esquena i una brillant carrera d'actor de musicals per endavant. Però el més fascinant era la seva personalitat, magnètica i seductora, que va marcar per sempre a tothom qui el va conèixer. Diuen que Carles Sabater irradiava una poderosa llum. Molta llum. El Carles tenia alguns amulets, com ara aquest quartz, que està impecable, no s'ha fet malbé des que se'l va comprar. I era un amulet que el que li demanava coses i en el que, no sé, dipositava una confiança especial, mirava a través d'ell, com buscant algunes respostes. Té moltes cares. Potser mirava altres mirades. No ho sé. Era la seva intimitat. Ell va néixer a la Barceloneta i havia viscut a la Barceloneta tota la vida, però Llançà era el seu poble. Ell es sentia de Llançà. Si no vas molt de pressa i et pots aturar. El Carles el vaig conèixer, jo crec que quan tenia 12 anys. Jo nedava al Club Natació Montjuïc i de cop i volta una nova temporada va venir a un grup de gent del Club Natació Barceloneta. I el Carles passava desapercebut. Era un noi així com molt, molt tranquil·let, molt, molt normal. No destacava especialment. A la seva vida jo hi vaig veure un gran canvi en el moment en què va canviar la muntura de les ulleres. Ell tenia unes ulleres metàl·liques, així com antigues. Es va canviar a unes ulleres de pasta, així una mica més grans, més modernes, i ell va començar a notar el seu potencial, no? I ja la bomba va ser quan es va treure les ulleres del tot, es va posar lentilles, amb els ulls blaus així seductors, que va veure que triomfava de totes. Si vas prop de... Ens vam conèixer una tarda, jo feia de professor a l'Institut del Teatre i ell d'alumne, i vam decidir que l'acabar la classe era una absurditat anar-se'n cadascú a casa seva. I vaig proposar anar a sopar. I ell que no, perquè ui, és que la meva àvia em té preparat un plat d'arròs bullit, i d'aquí li va quedar el bullit. El Carles Sabater entre nosaltres era el bullit. No desitjo una altra cosa. El Carles era un home, no descobriré la sopa d'all ara, molt divertit, era un home tremendament divertit. Ens feia riure moltíssim i sempre era el que era més susceptible de que li fessin bromes, perquè les aguantava molt bé i amb molta gràcia. Era molt simpàtic i era molt divertit i et feia sentir molt bé, però també era una persona molt sola i trista. Tenia algo de tristesa allà, en el fons, en el seu fons hi havia algo, potser algo que sabia que havia de morir, perquè
tenia una fascinació pels mites, per gent que s'havia mort jove, com James Dean, com Marilyn Monroe. El Carles cantava. Abans de cantar, cantava. I cantava meravellosament una cançó del Silvio Rodríguez, que es deia Óleo de mujer con sombrero. Llavors tots callàvem. Conocer el delirio y el polvo, se ha perdido esa bella locura, su breve cintura debajo de mí. Se ha perdido mi forma de amar, se ha perdido mi huella en su mar. Una mujer innombrable vuela como una gaviota y yo rápido seco mis botas, blasfemo una nota y apago el reloj. Un dia el Flotats buscava nanos pel seu espectacle en una jornada particular. I la gent conec un que t'agradarà. I va anar el Carles allà i de seguida es van entendre. I aleshores amb el Carles vam afinar, curiosament, va ser allò, vam afinar de seguida. Vam anar petant el mateix camerino i al final no va durar molt de temps i ens passàvem moltes hores junts. Els Flotats ens tenien allà doncs, fent classes d'esgrima, de cant. Se sent una olor. El senyor l'ensumada! El Carles ja en aquell moment era com la nineta dels ulls de tots, vull dir, perquè sent potser bastant més jove que nosaltres, o uns anys menys, tenia tota aquesta llavor que després va despuntar-li com a cantar en Sau, no? Fantàstic! El que heu fet dignifica l'art del floret, senyor, i entenc una mica. Les mans em couen de tant aplaudir. Endavant! Oh. I com es diu aquest cavaller? D'Artagnan. Era molt millor cantant que actor. Potser perquè d'actors n'hi ha molts i de gent que canti amb l'ànima, com un àngel, com el Joselito. N'hi ha pocs. Ja no sé quants dies fa que estic així. Sau, Osona. En aquest poble assajava Carles Sabater amb una banda de rock, que per això es va batejar amb el nom de Sau. Ell era el responsable de cantar, el Pep Sala de composar la música. Junts van vendre més de 300.000 discos en 12 anys. El que més, el més gran dels pecadors, i el Carles, amb la seva força escènica, la veu talentosa i una acurada imatge, en va tenir molta culpa. Sau passarà la història per contribuir a que el rock català es convertís en un fenomen de masses. Sense projecte, sense tu. Canviarà el